D'ell es conten prodigis innombrables al llarg dels segles. Diuen que va recórrer a peu durant dècades els camins de l'Europa cristiana. Centenars de persones el seguien de poble en poble i en cada ciutat l'esperaven milers. No duia amb ell ni focs, ni espectacles, ni animals, ni cap atracció de fira. Era només un home sol pujat a una trona. Ell i la seua paraula, la paraula de Déu, deixada d'anar durant hores. Qui fou aquest home que proclamà la fi del món allà on anava i que va aconsellar nobles, reis i papes durant el final de l'edat mitjana? Si hi ha un període en què l'ésser humà va creure amb fermesa en l'Apocalipsi, fou el conegut com el 300, entre 1348 i 1412. La pesta negra havia acabat amb un de cada 3 europeus en epidèmies cícliques molt virulentes. A la part oriental del continent, els turcs avançaven imparables. A l'Occident, la Guerra dels 100 anys entre França i Anglaterra dessagnava la població. I tot acompanyat d'un seguit de sequeres que van espentar la gent del camp cap a unes ciutats en formació i sacsejades per lluites cruentes entre nobles i els seus bàndols. Un temps, a més, d'agitació espiritual per una església enfrontada entre les obediències de Roma i Avinyó. Una època de crisi en la qual havien començat també a fulgurar les primeres llums de l'humanisme i el Renaixement. És en esta València en descomposició i alhora en creixement, on Vicent Ferrer naix el 1350, al si d'una família benestant, formada per Guillem Ferrer y Constanza Miquel. Vicente Ferrer había nacido relativamente cerca de aquí. Su casa separaba de este convento de predicadores la Rambla de predicadores. Él y su familia pues estaba en contacto con los frailes dominicos de este convento. Y a los 17, 18 años pidió ingresar como dominico. Enseguida vieron sus superiores que tenían una capacidad intelectual importante y por eso lo mandaron a estudiar por una parte al convento de Santa Catalina Virgen y Mártir de Barcelona, luego al convento de Lérida, pero es que no hay que olvidar que en Lérida estaba la única universidad de la Corona de Aragón. Terminó los estudios de filosofía, de artes, volvió a Barcelona, empezó la teología y culminó los estudios de especialización teológica en Toulouse. En la Universidad de Lérida, él conoció a Pedro de Luna, que es el futuro Benedicto XIII, pero él lo conoció como cardenal de la corriente de la obediencia francesa. Él estaba convencido que la elección del Papa romano no había sido legal y que el verdadero y auténtico Papa era el de la línea francesa. El 1309, el papa Climent V havia traslladat la Santa Seu de Roma a Avinyó, influït pel rei de França, Felip IV, desitjós de controlar la més alta jerarquia eclesiàstica. 70 anys després, Gregori XI pensà que era l'hora de tornar a Roma. Però morí sobtadament i l'elecció plena d'ombres d'Urbà VI al Vaticà
va fer que l'Església es dividira entre els seguidors d'este últim i els fidels a Climent VII, el papa d'Avinyó. Les dos seus acabarien tenint el suport d'uns països o d'uns altres per un interès més polític que no religiós. Però la disputa pel tron de Sant Pere arribà al clímax amb la designació a Avinyó, el 1394, del cardenal aragonès Pedro Martínez de Luna com a Benet XIII, convençut sense escletxes de ser l'únic i veritable papa de la cristiandat. Una vegada Pedro de Luna ha estat nomenat papa, demana a Vicent Ferrer que acudesca a Avinyó i el nomena confessor personal. És una persona molt pròxima, més que qualsevol conseller, qualsevol membre de la Cancelleria. L'escut d'armes del duc de Calàbria. Del període en el qual Vicent Ferrer està a Avinyó, conserva a la Universitat de València precisament una Bíblia en 2 volums. Quam sibi dedit Santissimus in Christo Pater Dominus Benedictus Papa Decimotertius recorda que aquesta Bíblia va pertànyer a Sant Vicent Ferrer i a ell li la va regalar Benet XIII quan Vicent Ferrer fou el seu confessor. Y así está 3 años, viviendo en la corte papal, hasta que cae gravemente enfermo y tiene esa aparición, esa visión sobrenatural en que Cristo lo cura y le dice que vaya a predicar el Evangelio como los 2 grandes patriarcas que le acompañan, Santo Domingo de Guzmán y San Francisco de Asís. En noviembre de 1399 es cuando empieza su predicación itinerante por toda la Europa occidental de su tiempo, recorriendo a pie de una ciudad a otra, de un pueblo a otro, como mínimo unos 10 kilómetros diarios. Entre 1399 i 1408 recorre els territoris de la Provença, el Delfinat, la Savoia, Suïssa, Lió, el Piemont, la Llombardia, Gènova i Perpinyà. En una carta al superior general del seu orde, el dominic descriu un itinerari sense desmai ni quasi temps per a menjar i dormir. L'arribada de Sant Vicent Ferrer ja estava anunciada amb anterioritat, ja se l'esperava. I ja la seva fama el precedia, la seva fama d'home evangelitzador, savi. El podien precedir una sèrie de flatxelants, una sèrie de personatges que anaven allà pregant, cantant. Para llamar la atención, invitar al personal a predisponerse a escuchar al maestro. Les autoritats civils i eclesiàstiques eixien a rebre'l a la ciutat perquè venia algú a predicar la paraula de Déu. Luego ya iba a celebrar la misa, y además cantada. Una vez terminada la misa, predicaba o en la plaza pública o en las afueras, porque acudía normalmente tanta gente que no cabían en la iglesia. A milers i milers i milers i desenes de milers de persones. Allò devia ser un espectacle, reunien les places. Estaven una setmana o 10 dies predicant i venien de tota la comarca, de tota la regió de centenars de quilòmetres, venien caravanes de gent només per escoltar Sant Vicent. Per exemple, quan arriba a Mallorca, que decideixen enderrocar el convent de Sant Domènec perquè hi hagi l'espai suficient per a una predicació de Sant Vicent. Això, així on ens trobem, ho hem conegut quan van vindre Rolling Stone a Benidorm, que van enderrocar el camp de Folletes perquè capiguera més gent, no? Que jo sàpiga, mai, ni abans ni després de Sant Vicent Ferrer, hi ha hagut un predicador de la transcendència, l'influx, la importància i la influència que va tindre Sant Vicent. Devia ser un predicador que captava molt l'atenció dels qui l'escoltaven. Per què? Doncs perquè el seu llenguatge era planer, perquè el seu llenguatge utilitzava onomatopeies o girs lingüístics propis del poble. La paraula, els gestos, els crits,
les abaixades del cadafal per aproximar-se a un, a acudir a un que estava en aquest moment desmaiat de lo que fora, del sol o de la malaltia. Hi ha molts testimonis del procés de canonització que diuen que en realitat quedaven edificats justament veient els gestos que feia Sant Vicent Ferrer. La idea que tenim després de que era un miracle que parlava valencià i l'entenien tots, clar, això, pues, sí i no. És una persona que està 20 anys predicant per tota Europa. Per tant, és dir, ell coneix una sèrie d'idiomes perquè els està vivint, no? A més del valencià, parlava l'aragonès, el castellà, l'occità, el francès, l'italià i el llatí. I sabia hebreu. Normalment s'expressava en la llengua del país on anava. I quan li calia alguna expressió que no li eixia en la llengua de la zona on estava, doncs recorria al valencià. En aquella època el valencià estava a la mateixa altura que el francès, que l'italià, que el castellà. Era una llengua, podríem dir, d'estat, una llengua d'estat com les altres llengües importants de l'Europa occidental. No era una llengua subordinada com ara. A més, un estat important, que era la Corona d'Aragó. En aquell temps de l'edat mitjana, el predicador feia política. Conversió de vida, canviar la vida, eliminar els vicis socials, la prostitució, la usura. El que és considerat dolent des d'una societat medieval, per exemple, les dones que es pinten massa o aquelles que gasten massa diners en els vestits o en els luxes. Diu, dones, si vos arregleu perquè voleu donar gust al vostre marit, val, és un pecat venial. Però si vos arregleu perquè vos vegen els altres, llavors és un pecat mortal i aneu a l'infern de cap, no? Jo dic que és un escriptor que lo important era que parlava. Diu que la predicació és com una xarxa. Té que estar tot connectat. Els exemples, la paraula, el crit que cal pegar. Per això en el sermó sempre es veu un tema que naix d'una frase bíblica sempre i després, diríem, va dividint el sermó en matèries, els pecats, la misericòrdia, la salvació, el judici final que ve. Ell estava convençut de la imminència de la fi del món. Pensava que la societat estava tan corrompuda, que els vicis estaven tan extesos, que això era un senyal evident que la fi del món arribaria ben prompte. La imatge típica de Sant Vicent, que està en el dit, allò de temeu a Déu, perquè ve l'hora del seu judici. Quan va venir de fora, jo dic, i ells, perquè ve l'hora del judici. Els predicadors d'Apocalipsis moltes vegades tenen èxit. I els predicadors, inclús polítics del nostre temps, que prediquen desgràcies o que són els que salvaran a un país de les desgràcies, tenen èxit. Tenen èxit, per desgràcia. Sempre hi ha una massa, una part de la gent, i més en aquella època d'analfabetisme quasi universal, en què això té un èxit. Com tots els predicadors del seu temps, el que intenten és acabar amb les desviacions religioses. Per tant, els musulmans i els jueus són els enemics a abatre. El que passa és que Sant Vicent Ferrer intenta convèncer-los a través de la paraula. Però, clar, si tot aquest sistema de convenciment no funcionava, quina era la següent fase? Era la declaració de la croada. Per tant, o te converties a les bones o te converties a les males. No és que va ser ell promotor d'assalts als barris jueus, però sí que creava un ambient favorable a totes aquestes bestieses. No per una cosa de tipus racial, no, per una cosa de tipus doctrinal i religiós. Al peu de la trona hi havia flares, prenien notes, i d'aquestes notes després redactaven el sermó. Era tan famós, Sant Vicent Ferrer, que hi havia una sèrie de reportadors de gent que copiava com podia allò que escoltava de la boca de Sant Vicent Ferrer. Una reproducció aproximada d'allò que Sant Vicent deia, i aproximada i resumida. El que vaig trobar a Alemanya va ser un sermonari, el que nosaltres anomenem l'editio princeps, és a dir, és la primera edició publicada en Europa dels sermons de Sant Vicent Ferrer. Es feu a Colònia
en l'any 1485. Una edició en el 85 i una altra en el 87. No direm que és un best-seller, però quasi, quasi. Afortunadament s'ha deixat una cosa tan enormement interessant com són els textos dels sermons, que és una cosa prodigiosa, que són una expressió de la mentalitat, de l'actitud de l'època, dels interessos de l'època, absolutament inacabable. Vull dir que només amb els sermons de Sant Vicent pots saber moltíssim de l'Europa del seu temps. I un dels episodis més determinants d'aquell període fou el compromís de Casp, que va decidir l'hereu a la corona d'Aragó. El 1410 havia mort Martí l'Humà i també havien faltat els seus 4 fills. S'inicià una disputa successòria en què, dels 7 candidats inicials, prompte en quedaren 2, Jaume d'Urgell i Ferran d'Antequera. El primer havia sigut governador general dels regnes, però el segon era regent de Castella i comptava amb un gran exèrcit capaç de pressionar en favor seu. Les dificultats per arribar a un acord pactat i la violència que es desfermà entre partidaris d'un i de l'altre van fer que Benet XIII organitzara un conclave a Casp, just al centre geogràfic dels 3 grans territoris de la corona. Benet XIII intervé dirigint als parlaments una lletra conminant els parlaments que s'ha de buscar una solució i aquesta solució ha de ser pacífica. Senyores, l'única manera és 3 de cada part i que se tanquen allí i el que els diguen, que era una cosa molt civilitzada per a l'època. Entre els triats són els elegits per representar a València i és Vicent Ferrer. I és Vicent Ferrer, entre altres coses, perquè és un personatge ja en aquest moment que gaudeix d'un prestigi. A Casp estigueren reunits des del 29 de març fins al 28 de juny. El dia 28, davant per l'església de Santa Maria de Casp, en la plaça que avui es diu Plaça del Compromís, doncs, després de celebrar la missa, Vicenç Ferrer llegia l'acta de la sentència proclamant el nom del rei. Dicentes repetitis vocibus per magnam pausam durantibus viva, viva nostre rei e senyor Don Fernando. Sant Vicent Ferrer nomenà el rei i al mateix temps tots els assistents a Casp mostraren la seva alegria i content perquè els compromissaris havien arribat a la fi proposant el nom d'un rei, en aquest cas Fernando d'Antequera. Per a uns és el gran precursor de la unitat d'Espanya i per a uns altres és el traïdor a la pàtria. Però no és ni una cosa ni l'altra. Conceptualment és una barbaritat, és una animalada fer aquell judici amb uns criteris que no corresponen en absolut a la situació del moment, ni a la mentalitat del moment, ni a les actituds en absolut. Casp va ser un punt i seguit de la predicació de Vicent Ferrer. Abans havia estat a terres de Catalunya, València, Múrcia i Castella. I després va tornar a València des de Mallorca. En aquell temps, la figura del seu amic Benet XIII ja havia començat a desgastar-se. Feia anys que l'inflexible Papa Luna havia fugit d'Avinyó, assetjat per les tropes del rei de França. I el 1407 fracassaren les converses amb el papa romà Gregori XII per a renunciar els dos alhora i triar un candidat neutral. El punt àlgid va arribar el 1409 amb el Concili de Pisa, on es va designar un tercer papa. Amb una església esquarterada i un Benet XIII cada dia més aïllat, tant Ferran I d'Aragó com Vicent Ferrer l'insistiren en diferents reunions, la més important a Morella el 1414, que havia de renunciar pel bé de l'Església. L'obstinació del pontífex obligà el rei Ferran a prendre una decisió dràstica a Perpinyà, retirar-li l'obediència. Gener de 1416, concretament el Dia de Reis. Qui publica la sustracció de l'obediència a Benet XIII? Vicenç Ferrer. ¿Qué pasó por su cabeza? ¿Cómo de pronto cambió, etcétera? Pues no está nada claro. Alguns han llegit això com un acte de traïció. En una lletra que va escriure Margarita de Prades al seu oncle, que era bisbe de Mallorca, li diu que Vicenç Ferrer ha publicat la sustracció de l'obediència, diu, però ha defensat que el verdader papa
és Benet XIII. Què vol dir això? Vol dir que ell s'ha vist forçat políticamente a publicar la sustracción a la obediencia. En Vicente pesó el ver que eso estaba durando excesivamente y que no se solucionaba de otra manera. Amb el qual el papa Benet XIII queda completament relegat i ja no tenia el suport, no es reconeixia com a papa cap estat, o sigui, cap regne, ni cap senyor important, ni cap rei important. No li queda més que retirar-se un racó a Peníscola. Terminó y siguió predicando por el sur de Francia, etc. Un Vicent Ferrer ja envellit prosseguí de poble en poble a llums d'un ase. El seu camí el du per terres del Llenguadoc, el Franc Comtat, la Borgonya, fins la Bretanya. I Joan V, que era en aquests moments, a començaments del segle XV, el duc de Bretanya, és el que l'any 1417 va convidar Vicent Ferrer a venir a predicar entre els bretons. En Vannes, en la contornada, por decirlo de alguna manera, hay tremenda cantidad de presencias, de recuerdos de que San Vicente estuvo predicando aquí. O sea, que esos 3 o 2 últimos años de su vida los aprovechó. Passeges per la Bretanya i hi ha moltes capelles que porten el nom de Sant Vicent, on hi ha estàtues, hi ha estandards, hi ha vitralls, tapisseries, tot en memòria del pas de Vicent Ferrer. Que aquesta església està considerada com una de les reines, o la capella reina, de les capelles del centre de la Bretanya. I tenim unes pintures que reprodueixen 4 àngels que aguanten una partitura i que toquen un instrument. Unes partitures que sembla ser estaven escrites en el propi antifonari que portava Vicent Ferrer amb el seu seguici i amb el seu equipatge. Llavors, doncs, aquesta església es va decorar en record de Vicent Ferrer amb aquests àngels que toquen música. Sant Vicent mor en Vannes en 1419. Ell duia 2 o 3 anys prou malalt. El duc de Vannes va tindre molt d'interès en que morira en Vannes. Sant Vicent mor en l'or de santitat, és un sant en vida. I aleshores ell tenia molt d'interès perquè això generaria ingressos. I des d'un primer moment es generen peregrinacions a la ciutat de Vannes de persones que visiten la tumba del sant en busca d'alguna curació. Llavors, quan va morir, un 5 d'abril, doncs, al cap de 2 dies ja el van enterrar a la pròpia catedral, quan, de fet, un dominic, el costum era enterrar-lo en un convent de dominics. Però aquí la duquessa i el duc també li tenien tant de respecte i tanta admiració que li van donar aquest honor en un lloc destinat als reis i als ducs de Bretanya. La
iniciativa de començar un procés de canonització va començar a la Bretanya, precisament, i amb 30 i pocs anys ja l'havien canonitzat. Una persona que se l'han comptabilitzat 800 i pico miracles, més que ningú altre sant, això és un número 1. Després de Jesucrist i de la Mare de Déu, com qui diu, el sant que té més miracles reconeguts en el procés de canonització sembla que és Sant Vicent Ferrer. Gràcies a aquesta fama de gran predicador, que s'expressava en valencià, s'ha aconseguit que la seva memòria quedara molt present en l'actualitat. Això no és normal. És impressionant la quantitat de llocs on és patró, on té ermites, imatges, altars, imatges als carrers, festes, de punta a punta del país, i més, i a Catalunya i a Mallorca, però moltíssim. Però en el conjunt del País Valencià això és inacabable. Contra un personatge, potser que en orígens predicava la mort i l'infern i el perill i el pecat, els valencians han sabut generar un imaginari que parla de l'amor i de la festa i de la il·lusió i de l'alegria. El milagre que heu fet ara mateix és digne d'admiració i el nostre entusiasme augmenta. Eixe entusiasme, per Déu. Les milagres són representats sempre per xiquets, entre els 4 i els 14 anys. Pues surt sempre una parella, un home i una dona, sempre està alguna figura graciosa per a donar una vis còmica al milagre, a la representació. Falta que aprenguen la lliçó. El miracle de Morella, això és el rècord mundial dels miracles, no? Sant Vicent, que és capaç, de partir d'un xiquet que han esquarterat, han cuit, està estofat i tallat en trossos, pam, reconstruir la criatura i fer-la tornar a la vida tota sencera i amb la llum de la vida als ulls. Si això no és el rècord mundial dels miracles, que vingui el pare Vicent i ho explica, no? O el miracle del Mocadoret, que dona nom a la famosa plaça de València, en què resulta que el pare Vicent es posa a predicar i diu vosaltres que esteu així tan còmodament, mirant-vos l'espectacle, què? Com si tal cosa. I mentrestant, gent com vosaltres morint de fam, i vosaltres hipòcrites, poc solidaris, ahí esteu, tan tranquil·lament. Ara sabreu. Va treure un mocador, havia d'haver-ho patentat perquè això és l'Aladín, no? I l'estona voladora perquè sol d'aquell mocador i aquell mocador prodigiosament comença a sostenir-se en l'aire i tot el món en silenci, en seguici, anava seguint-lo, fins que aquell mocador cau on estava vivint una persona desvalguda que efectivament no tenia per a menjar i que va salvar la pell i la vida gràcies a aquell prodigi del miracle del mocadoret. Sant Vicent Ferrer, en l'any 1410, va vindre a Llíria perquè estava escassa d'aigua, no n'hi havia aigua ni per a beure. Vingueren en rogativa fins al manantial, que estava sec, i baix una olivera es començà a predicar i a demanar-li al Nostre Senyor l'aigua. L'aigua d'esta font creixerà i menguarà, però per a beure mai ne faltarà. I des del dia 30 d'agost del 1410 fins avui, l'aigua no ha faltat. Vicent Ferrer visita Teulada perquè la germana vivia ací. Aleshores la germana diu, mira Vicent, vaig a preparar-te un arròs amb pèsols. La bona qüestió és que no tenia suficients pèsols, i diu, bé, no passa res. Ix fora murs i cull allí una sèrie de pèsols. Prepara l'arròs i una vegada que el tenia, quan Vicent tasta l'arròs, diu, aquest arròs fa gust de robat. Diu, què ha passat així? Costança. Diu, mira, Vicent, és que no tenia prou pèsols i he anat ahir al bancal i n'he collit. Diu, però el seu amo me's dona. Diu, això és robar, això no està ben fet. Tu li havies d'haver dit que et donen els pèsols. Per tant, pèsols a la pèsolera. Els pèsols ixen del plat, es posen dins de les vaines i les vaines, zap, se'n van volant i es posen a la pèsolera. Prodigis com eixe, pocs sants en fan. Mireu, crec que el miracle més important, el més prodigiós als meus ulls de la figura del pare Vicent és precisament nosaltres, els valencians, no? El fet que un poble, 600 anys després de la mort d'una personalitat, la recorde tan viva en l'imaginari popular i siga capaç d'imaginar-la d'una manera tan afable, entranyable, domèstica i emotiva com ho fa el poble valencià. Jo rescataria l'intentar
iluminar la sociedad con los valores de amor, de solidaridad, de paz. Si m'agradaria que alguna cosa amb el magnetisme que devia de tenir. A hores d'ara costaria molt trobar amb un individu que poguera connectar tant amb tots els estaments de la societat actual, no? Sant Vicent al cap i a la fi havia de ser un frare bastant dur amb totes les propostes democràtiques que les nostres societats actuals demanen. Per tant, Sant Vicent com a un record del passat, com a un senyor que va utilitzar la llengua, doncs sí, Sant Vicent Ferrer és un intel·lectual més del nostre passat. Així a València, de Vicent Ferrer recordem només els miracles. Curiosament, el seu missatge, és a dir, les seues obres, o en concret els sermons, pràcticament no han estat estudiats. En el cas de València, els sermons valencians no es publiquen fins al segle XX, la qual cosa és forta, La qual cosa és per a fer-se-ho mirar. La culpa no la té Sant Vicent, la tenim nosaltres. I les nostres institucions de tot tipus, i els nostres polítics, i els nostres governants durant segles. Nos han ensenyat que hi era Don Pelagos, i Campeador, i Felipe II, i la Catòlica, i Cervantes, i Quevedo, però els nostres no. I Sant Vicent Ferrer és un personatge en la història d'Europa extremadament important, molt important. I jo no ho sé, però si els americans, o els francesos, o els alemanys, o els anglesos, pogueren comprar això a colp de visa, conforme els francesos van comprar la Dama d'Elx, o conforme els anglesos tenen el retaule del centenar de la ploma, no el tindríem el pare Vicent. I afortunadament això no es pot ni comprar ni vendre, perquè és intangible i viu en l'esperit compartit de tots els ciutadans valencians, i, en fi, no solament valencians, també de Catalunya, o de Mallorca, o del Piemont, o de la Bretanya, o de França, o fins i tot de Castella i de Portugal, o de tants altres llocs on se'n conserva memòria, no? Jo ho trobo que la civilitat és civilitat en la mesura que té memòria i, si vols, esperances. Però la memòria del passat viva entre la gent del poble, no ho sé, això no té preu. Per a la resta, Mastercard. A la Verge del Roser demané favor i ajudar per a que el done poder per a parlar el finura del gran Sant Vicent Ferrer. Esta vida tan pasmosa que mai es podrà explicar, siguen tan dificultosa i m'hauran de perdonar si es falten alguna cosa. Esta constança prenyada, això sí que és cas pasmós. Dins del ventre una vesprada he sentit lladrar un gos i es quedà tota assustada. Per fi vingué un sabedor, a sa mare li digué: no tinga ningú temor, que lo que tindrà vostè serà un gran predicador. Naix que Vicent i es crià sempre en lo temor de Déu. I tot lo que predicà diu: fills meus, temeu a Déu, mireu que el juí vindrà quan menys es pensareu. Un xiquet molt xicotet en una gran febre estava, de dolor molt desinquiet. Sant Vicent li preguntava: què tens o què vols, xiquet? El xiquet respongué a gust: sobre 2 mesos tenia, i estimar li vull salut, i el sant en molta eficàcia se'l deixa en gran quietud. Dona cames als tullits i memòria als estudiants, i consola els afligits, a les justícies concòrdia i als
éssers bons de boig la glòria. A la pau de Déu.